3-1. Cuatro. Cinco. Això la cervesa, això. Porta massa coses a les mans. 6-1. Set-1. 8-1. No, saps tu. No, però 21 no. 21 no, saques tu, Ros. Queda un sac. Queda un saque. Perdona. 9. Saque ell. Anem a negociar. Aquesta publicitat, si voleu. Automòbil és la portada. Coca-Cola. Silencio. 2-0. 2-0. 3-0. 4. 5. 5-2. 5-3. 5-4. Molt bé. 5-5. Canvi. Ara sí. Setzinc. 7-6. 8-6.
Net, falta la repetició. 9-7. Canvi. Oh. 10-7.